que hem començat ja 2015. 290, 290. Doncs ja tenim un altre element barceloní que també se'n va cap a tot el món. He intentat negociar tant perquè l'estim de rosa. I ara, a veure, la setmana passada vam parlar de robots. Sí. I ara ens, també tenim una segona part de robot. Tenim una segona part que té més d'art i d'espectacle que de robot. Però t'haig d'explicar, si vols et presento una mica l'Oriol Aubets que ens acompanya. Ah, Oriol, què passa? I t'explicaré els teus secrets. A veure. D'entrada... Hola, Oriol. Ja veig que té a veure amb l'espectacle. Sí, perquè... té a veure amb l'espectacle, sí. Mira, vens una mica ja vestit d'espectacle, sí, eh? Sí, d'entrada. I només ja es troba el fuet, només arribar, s'assembla 50 sombres. Bé, sí. Bé, per què tenim això? Situem-nos. La setmana passada vam explicar una botiga a Barcelona. Robòtica. Robòtica, exactament, que venia robots. Sí. I quan vam anar a la botiga a gravar unes imatges, ens van explicar, si voleu un espectacle o un ús diferent, heu de parlar amb l'Oriol Aubets. Sí. I vam dir, bueno, però si ja us tenim a vosaltres. I va dir, no, no, és que utilitzen productes nostres per fer una cosa totalment diferent. D'entrada ens diu, un artista vingut al sector tecnològic. Correcte. Jo li he preguntat, és més friqui vingut artista o al revés? Diu, vaig treballar a la fura dels baus. Escaqui mat, ja està, artista. No, jo al seu costat sou l'altre vessant. Que utilitza, corregeix-me si m'equivoco, robots per fer l'espectacle. Sí, sí. Això deu ser innovador, vull dir, no sé si ho fa gaire gent, però... Ho fa molt poca gent, ara mateix al món un parell de companyies. I amb el que veurem, pràcticament diria que, que ningú. Vull dir, tots els robots que veuràs, aquest és una plataforma existent, el robot que hi ha dins la capsa, que m'agradaria que ens fes un petit espectacle. Vinga. Sí? A veure, doncs, veuràs una mica el que passo amb el, sí, amb el sí, robot. Sí, a mi m'agradaria que intentis per això intentar-ho tu, a veure si... Però el robot, eh? No, ja has d'anar aquí amb el fuet, per veure si en Boris surt. En Boris, ah, el robot està dintre i vols... Sí, has de picar i Boris! Sí, Boris! Ui. Home, se't dona bé això, eh? A veure, a veure... Parla picat, parla picat. Ui, mira'l, mira'l! Ei, Boris! Hola, Boris! Boris, mira, que està aquí el Xavi, ell porta el fuet. Sí. Ara has de sortir perquè ja... Home, és que potser hauríeu de fer... No en saps, li has fet massa mal. Ja, se l'he espantat. Doncs també aquí ho provaré jo, si de cas. A veure, vinga, va. Si ho vas primer, ho provarem suau, eh? Boris! Ah, mira, mà! Oh, sembla que ara és que vol sortir. A veure, a veure, a veure, a veure. Home, el Boris! És un lleó, el Boris. Boris, sí. Boris, a veure, posem-nos en la posició... Mira, la puteta, tu, com el meu gos. Sí, sí. Així mateix. Jo diria que és no. Que és el teu gos. Ai, ara què fas? Et gires cap a mi? Espera, que et posaré cap al públic. Sempre fem igual. I el Boris, el Boris és obra teva? El Boris és obra meva, sí, el vaig fer jo. Vaig construir-lo amb els productes de robòtica. Vaig comprar aquest kit i el vaig muntar. I l'he programat i ara... Això és el millor que vas programar perquè formi part del teu espectacle. Correcte, sí. I l'està oferent, o sigui, us té sentiments. L'està escoltant i està dient, no, ningú m'ha programat. Va, Boris, et trec de la maleta. Sí. Ui. Sí. De fet, ui. L'hem ofès, eh? Està enfadat. No vol sortir de la maleta, no? Ah, espera, espera, és que vol sortir ell. A veure. Va, doncs va, posa't de peu. I després jo et trec. Hi ha espai per sortir? No, em sembla que el posarem de peu i després ja el traurem. Vols dir que te'n sortiràs, Boris? No, no ho veu clar, el Boris. Ho veus o no? Ai, ai, que caus. Ai, que caus. Home. Oh, mira, mira, mira. Ah, doncs sí. Què et sembla? Mira. Vinga, Boris. Ets, cuidado. Sí, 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 s'ha de vellar. I aquest espectacle però no el fas. Aquest espectacle, de moment, he fet una prèvia, encara no està estrenat del tot, he fet una prèvia a Alemanya i me'n vaig a la Haia la setmana vinent. A la Haia? A la Haia, sí. On fan els judicis internacionals contra els grans líders. Correcte, perquè ara estic parlant molt, però quan faig d'espectacle ho faig sense text. No dic res. Només faig Boris. Fas com de domador de lleons. Domador de lleons. I llavors, anem a veure Boris. Anem a fer el número... Està traient un arc a la... Jo, perdona, un robot no pot saltar perquè ells a mi que no m'enganyin. Vinga, Boris... Espera, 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 aquest cantó, potser, sí? Perquè si no l'adonaràs. Això està bé. A veure, Boris, què et passa? No, oi, pobret. Està tímid. Pobret, home, em fa pena i tot. Mira, et fa llet. Vinga, Boris, vinga, salta. Mira, però com? Què passa? Ah, que ho baixi. Com que ho baixi? Bé. No sembla ben bé que tingui vida pròpia, eh? A veure, sí, sí. A veure, Boris, he dit que saltis. No, no vol, que t'està dient que no. Li fem baix, li fem a baix. Sí, sí, va. Vinga, va, doncs som-hi, Boris, a baix. A veure, a veure... Et mira bé aquest terra? Aquest terra no sé si és prou relliscós per ell.
Perquè això que els robots caminin és molt més difícil del que sembla. A veure, aquest equilibri no sempre surt, eh? A veure si surt aquesta vegada. Boris, up! Home! I ara... Xavi, per sobre, per donar l'hop ben fort. A veure, home. Sí? Quan? Ja? Ale, hop! Més fort. Més fort? Ale, hop! Més fort? Més fort. Ale, hop! Ah. Oh, bé, ara sí, ara sí. Ara sí, aquest fort d'on, Això, per exemple, és l'evolució dels titelles. Sí, la, no? L'evolució una mica dels ninots dels ventrílocs, una mica. No sé. Ara hi ha molta gent dient, puc comprar-me el Boris? No, això no ho vens, tu, és el teu Boris. El meu, no, podeu comprar l'espectacle. Val, circatronic.com i compreu l'espectacle, però el Boris no. A veure, Boris, com sortiràs ara d'aquesta? Ara està. Mira, però sí, ha sortit. I el Boris té un amic, diguem. Sí, té un amic. Que deu estar gelós. Que és en Trònic. El Trònic? Sí. No sé si té gelos el Boris a veure el nou robot, perquè almenys el Trònic impressiona més, vull dir, sembla un... Sí, impressiona més. Ara mateix encara no fa tantes coses, i bueno, no té la gràcia d'haver-ho fet tu mateix, de fer-te'l tu mateix. Això és una plataforma resistent, això t'ho has creat, tu ho has programat, sí, sí. Ho has muntat... A vegades prou parlant amb ell, eh? Sí, home, sí, clar, sí, bastant enrenyat. Et aquest robot un matí, i ja pots fer espectacles amb ell, que la por et fas caca i això no... Bé, anem a presentar el nou. Això és el Nau. Es diu Trònic. Ah, Trònic. La plataforma és Nau. Trònic, desperta. Ja ha acabat el teu temps, Boris. Mira, està feliç. Mira, tu, Dèlia. Té ganes de protagonisme, eh? Vinga, Nau, desperta. Mira, s'està movent, eh? Ah, mira, sí, mira. Et desperta. T'ha de parlar avisant, que li trobarem el micro. Que m'ha de veure la cara per reconèixer-me. Mira, està buscant. Mira'm. El papa, eh? Vale. Oriol. Sí. Ah, mira, Oriol. Oi, que fa l'accent... A veure. És que ahir vam estar veient el programa... Sí. I a ell li va agradar molt una frase que tu deies, sí. I llavors ell es voldria acomiadar a publicitat. Això serveix per controlar-lo. Això després és un braçalet per controlar el robot, sí, eh? Sí, és vull un braçalet per controlar tecnologia... els seus moviments. Sí. Llavors ell ara voldria acomiadar el programa, si sí. Ho deixes, amb sí. Una frase que tu sempre fas servir. Sí, val, espera, no, a veure, un moment, no s'acabarà el programa per això, eh? Deixa'm dir que no s'acabarà el programa, després hem de tornar amb més coses, eh? Però ara anirem a la publicitat i anirem a través del nou. Sí. Doncs escolta, bueno, felicitats, eh? Moltes gràcies. Perquè marxarem, tal com digui la frase... Vas a la publicitat, sí. Un sí. Robot. A veure, sí. Espero que digui la frase bona. A veure. Som-hi? No us n'adonareu i tornarem a ser aquí. Home, perfecte. Doncs mira, perfecte. Millor que en Coral. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies. Tal, com de sort. Que vagi molt bé. Anem a la publicitat, que vam de seguida. Mira,